A veure, si la Terra atrau a la poma amb la mateixa força que la poma atrau a la Terra, per què no puja la Terra? Ai, perdoneu, sóc la doctora Black Newton i avui us vindré a parlar de les forces a distància. Repte experimenta. I és que les forces a distància són aquelles que s'exerceixen sense que es necessiti que hi hagi un contacte. Així tenim les forces gravitacionals, les forces elèctriques i les forces magnètiques. Les forces gravitacionals són aquelles interaccions d'atracció entre cossos pel fet de tenir massa. De manera que són directament proporcionals a la massa, és a dir, com més gran és la massa, més gran és la força, i inversament proporcional al quadrat de la distància entre els cossos. És a dir, com més gran és la distància, més petita és la força, tal com va enunciar Newton en la llei de la gravitació universal. Llavors, quan nosaltres tenim la poma i la deixem anar, què passa? Que observem que la poma cau, observem la variació, l'atracció de la força de la gravetat que fa que la poma caigui, i per què no veiem que pugi la Terra? Doncs perquè la massa de la Terra és tan gran que apenas es detecta la seva pertorbació. Unes altres forces a distància són les forces elèctriques. Les forces elèctriques són aquelles interaccions entre les càrregues positives i negatives. Si són de signe contrari, s'atrauen, són forces atractives, i si són del mateix signe, o bé positives o bé negatives, es repel·len. Una manera senzilla de visualitzar les forces elèctriques són a través de l'electricitat estàtica. Si prenem un globus i el freguem amb per exemple, amb el meu cabell o amb una gamussa, el que estem fent és generar momentàniament una separació de les càrregues, de manera que queda el gorro carregat a la superfície negativament i llavors atrau la part positiva en aquest cas d'aquests plastiquets. O per exemple, si fem una mescla de pebre i sal, veurem com el pebre queda atret per el globus. Fixeu-vos que en aquest cas també la direcció d'aquesta força és la que hi ha entre els dos cossos i és també directament proporcional al producte de les càrregues, és a dir, com més carregat està la partícula, més gran és la força, inversament proporcional al quadrat de la distància, com va anunciar Coulomb amb la seva llei. I les terceres forces a distància són les forces magnètiques. Les forces magnètiques es generen quan tenim càrregues elèctriques en moviment. També generen un pol positiu i un pol negatiu. Un exemple de les forces magnètiques és la Terra. La Terra és com un imant que té pols magnètics i que això ens permet orientar-nos a través de la brúixola. La burca imantada de la brúixola és atreta pel pol nord i ens indica el camí cap al nord. A la matèria, el moviment de les càrregues elèctriques és aleatori i llavors els camps magnètics que es generen s'anulen entre ells, però hi ha determinades substàncies en què aquestes càrregues estan alineades en una direcció i llavors es creen les forces magnètiques. Un exemple tenim, per exemple, ferrita o aleatges de terres rares, que són el que en diem els imants permanents. I aquest és el típic imant que es posa a la nevera. Com tenim dos pols, aquests imants atreuen els metalls. Si els dos imants són del mateix signe, es repel·liran, i si són de signe contrari, com les càrregues elèctriques, s'atrauran. En aquest cas, les cares d'aquests dos imants que tenim de nevera, típic imant de nevera, veiem que es repel·len. Per tant, els dos pols són del mateix signe. I com que hem dit que les forces magnètiques es generen amb les càrregues elèctriques en moviment, podem generar un camp magnètic utilitzant una bateria i fent passar la corrent a través d'una espira d'un material conductor, en aquest cas un coure. Si connectem l'espira amb la bateria, connectem primer un pol i introduïm a dintre, per exemple, un ferro, com és aquest tornaviset,
generarem a través de les espires, aniran passant les càrregues elèctriques i això genera un camp magnètic. Aquest camp magnètic que es genera és perpendicular a la direcció de moviment de les càrregues. Si nosaltres posem aquest tornavís que és metàl·lic, veiem que ara no està imantat, però si el posem aquí dintre i fem passar l'electricitat, es genera un camp magnètic i mireu com atrau els clips aquests que són metàl·lics. Ho desconnectem perquè s'està escalfant i fixeu-vos que fins i tot en alguns casos, normalment aquest tornavís no és magnètic, s'ha generat no només un camp magnètic momentani, sinó que s'ha generat un camp magnètic permanent que durarà... Doncs les forces a distància són molt importants. Fixeu-vos que les forces gravitacionals són els responsables de que nosaltres puguem caminar tranquil·lament per la superfície de la Terra i que tinguem l'atmosfera que per l'atracció gravitacional de la gran massa de la Terra es manté entorn al planeta. Però no només això, en l'origen de l'univers, la massa que s'anava generant es va anar aglomerant gràcies a les forces gravitacionals. I això és el que, en definitiva, ha permès que es vagin formant els planetes i tots els estels. I què dir de les forces elèctriques? Les forces elèctriques estan, i les magnètiques també, estan en la base de tota l'energia que estem utilitzant.